Ens trobem a casa d'Alberto Valle, periodista, escriptor, promotor i guanyador del 16è Premi LAC Confidencial. L'Alberto, que ens ha obert les portes de casa seva. Què tal, com estem? Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per venir fins aquí. Em feu un favor molt gran i benvinguts. I, bueno, pues vamos allá. Vamos allá, vamos a hablar de tu libro, ¿no? Allò que Sí. es diu Todos habían dejado de bailar. És l'obra amb la qual has guanyat el Premi LAC Confidencial, una obra que narra el que es va anomenar crims dels existencialistes, no? Sí. Explica'ns, a veure. Es va dir crim dels existencialistes i va ser un nom que li va posar el règim aleshores, però que aquests tios existencialistes no tenien res i no eren precisament grandes lectores de nada. Però sí que va ser un crim molt curiós, perquè va ser un crim que d'alguna manera lligava amb tot el substrat jazzístic de la plaça Reial, del Jamboree i de la primigènia escena del jazz de l'època, no? De Barcelona. I, bueno, la història és molt guai. El llibre és una novel·la basada en aquest fet. De fet, els noms dels principals implicats l'he variat una miqueta per deixar clar, no? La línia divisòria. Una cosa és un personatge literari, una altra cosa és una crònica, i els diàlegs i moltes reflexions, molts pensaments que aquesta gent té, doncs, els he inventat o els he deduït més o menys. Escolta, segurament pensava així aquesta persona, no ho sé. Aleshores, clar, sobretot és una novel·la, però sí que està basada en aquest. I per què vas escollir justament aquest fet? És a dir, què és el que et va seduir, que vas pensar que era una bona trama? Tot. És que és brutal. És brutal. Tota la història, vull dir, tot el fet que aquest senyor que té aquesta amant més jove i aquesta amant que està a l'escena del jazz en aquesta Barcelona que no deixa de ser una ciutat de províncies gairebé del tercer món, amb aquests americans que venen aquí i viuen molt bé. Aleshores, Barcelona és una ciutat molt barata i per poc que t'ho corressis podies viure bastant dignament. I com, d'alguna manera, en aquest context d'una banda de misèria moral i de la otra, i d'altra banda de música i d'efervescència artística musical, podem dir, acaba havent-hi aquest crim que el règim agafa per dir, mira, los malos, los americanos, el jazz, los existencialistes, això és dolent. I bueno, no sé, de fet, sempre m'ha sobtat molt que no hi hagi molts llibres sobre aquest tema. Clar, tot el que és Barcelona... La trama és a Barcelona als anys 50, 60... No és la primera vegada que et centres en aquest període, si no m'equivoco, no? Perquè, per exemple, en aquest altre llibre, Soy la venganza de un hombre muerto, també, no? Sí, bueno, Soy la venganza de un hombre muerto, sí. Soy la venganza de un hombre muerto agafa 40 anys, des del 52 al 91. I aleshores, bueno, tot parteix del fet que un tio es carrega un altre per viure la seva vida, perquè ell creu que mereix molt més que l'altre viure la vida de l'altre. Pues te mato, te sustituyo y vivo tu vida. I a partir d'aquí comença tota una sèrie d'històries que tiren durant 40 anys en una espècie de venjança i revanxa que nunca s'acaba de consumar fins... No sabem si sí o si no vamos a spoilear aquí, a la Barcelona preolímpica, al 91. Clar, tornant a l'obra guanyadora de l'LAC Confidencial, a la recerca entre aquest equilibri de ficció i realitat hi ha una feina de documentació important. Com has fet això? Com t'ha costat? Bueno, és que és la part més divertida. És com m'ho passo jo més bé. Aleshores, no sé si puc dir que m'ha costat o no. Costa perquè això ho fas en el teu temps lliure. No m'hi puc dedicar, aleshores costa per una qüestió de temps, però si no, realment és bueno, clar, si t'agrada i t'agrada explorar l'època i t'agrada més la banda sonora, no? Com és el cas, i t'agrada entendre com era la teva ciutat fa temps, doncs, bueno, clar, és la part més divertida. Sí que és veritat que jo he comptat amb molta gent
que m'ha ajudat molt. Sobretot, ja el vull anomenar des d'allà, el Pere Ferrer, que va ser el pianista dels Jazz Brothers, o Jacks Brothers, a vegades, que eren el grup que dos dels quals van estar després implicats, bueno, un dels quals, de fet, va estar implicat en aquest crim. I que eren pues, dos americanos buscavides que es buscaven la vida intentant-ho amb la música i obrint. I de fet van ser dels responsables directes de l'obertura del Jamboree tal com la coneixem. Però bueno, tot això ja ho explico molt millor al llibre. Al llibre. Escolta'm, Albert, tu amb la bòbila tens una relació especial. Sí. Ja has fet alguna presentació, si no m'equivoco, has participat en alguna taula rodona. Taula no? rodona, sí. Qui ha representat per tu que t'entreguin aquest premi? L'hòstia. Clar, perdona, No. L'hòstia perquè al final la bòbila sí que és veritat que per qualsevol amant del gènere negre i també de la novel·la popular, és una meca, no? És un lloc de peregrinatge. I clar, que aquest lloc que sempre l'has tingut al teu mapa mental com tot el que mola, no? Tot el que més em pot agradar. Aquests tios reconeguin i diguin, ei, aquest llibre ens ha gustat tant, que ens ha agradat tant, que mira, donem aquest premi. Diu, vamos. Lo más. No, vaig flipar. Sí. Aquí no el veieu a l'Alberto, a banda doncs, del llibre que sortirà publicat, no? El de Todos habían dejado de... Al novembre. Al novembre, que és quan es farà l'entrega del premi, i aquest de Soy la venganza de un hombre muerto. També ets autor d'aquesta sèrie de llibres sobre Palop, no? Sí. Sicari. Explica'ns bueno, aquesta és la pota de literatura popular. I, de fet, aquesta va ser la pota mitjançant la qual vaig acabar establint un contacte amb la bòbila. Aquesta és una sèrie, és un homenatge a tota la literatura popular que es va fer aquí amb aquests autors que et fotien un llibre per setmana, eren unes màquines, aquests tios. El Frank Caudet, que ha tingut una història molt bonica amb les biblioteques de l'Hospitalet i que va morir fa poc. Adolfo Quibus, Silver Kane, que també va tenir molta història perquè, de fet, darrere de Silver Kane hi havia el González Ledesma, que també va ser un gran autor de novel·la negra. Bueno, no us vull avorrir, però vaja, bàsicament, és un homenatge a una literatura amb molt d'assumpte, molta testosterona i molt d'entreteniment. I amb zero pretensió de donar res més que un bon moment creïble i tot de literatura amb una mica de múscul. Perquè estan ambientats, tot el que és la maquetació i tot està ambientat en el que s'assemblaven les aventures de quios dels Estats Units dels anys 60, finals dels 50, eren 50? Sí, bueno, els magazins, no? El pal va anar des dels anys 20 fins a gairebé els anys 80. Va ser el vídeo, podríem dir, el que va matar la literatura de quiosco. I sí. Tu ets un fanàtic, no, del pulp? Soc un fanàtic, m'agrada molt o reivindico molt la seva importància. En aquest cas, en aquest país, per exemple, ni que sigui per haver alfabetitzat una gran quantitat de població. Vull dir, en aquest país la gent no llegeix. Sempre he leído poco. A l'època de la literatura de quiosc, hi havia milions de persones que llegien allò i s'ho passaven bé i s'entretenien i aquell va ser el seu contacte amb la literatura. I molta gent que després ha acabat sent fins i tot escriptora o gran lectora ha començat llegint aquestes novel·les. Mira, per exemple, sempre penso en el Miki Otero, no? Miki Otero és un tio que de petit es llegia aquests llibres i avui dia és un escriptor superrespectat. Bueno, doncs qualificar-la de literatura de tercera o tenir un esnovisme contra aquesta literatura que al final era de currantes, era gent que treballava molt, que feia, ja et dic,
en 2 setmanes et feia una novel·la. 2 setmanes. Imagina't, una història. Y una darrere l'altra. No és, bueno, 2 setmanes y luego durante un año no hago nada. No, o sea, una darrere l'altra. Aquesta gent té un mèrit extraordinari. I, com després han demostrat, també eren bons escriptors. Quan han escrit coses més ambicioses, el Frank Caudet va fer una autobiografia que són 700 pàgines, que dius, joder, 700 pàgines, què me va explicar este tío? Te les llegeixes? No pots parar. No pots parar. I el... Hòstia, ara com es deia aquest altre, que també tenia una gran relació amb la bòbila, el Curtis Garland. Curtis Garland també va escriure després una autobiografia més petita, 200 i pico pàgines, boníssima. Eren tios que sabien escriure molt bé. Com tu, Bueno, gràcies. Però com tu, per això t'han donat aquest premi, el Premi a la Confidencial, que com dèiem se t'entregarà el mes de novembre. Sí, el 5. El 5 de novembre, i nosaltres esperem veure tallar la bòbila quan es faci l'entrega. Alberto, moltes gràcies per haver-nos obert les portes de casa teva. Escolta, que veig que ets també col·leccionista de discos, no? Acumulador. Acumulador. Sí. Bueno, gràcies, Laura, i moltíssimes gràcies. Ens veiem al novembre. Ens veiem al novembre. Moltíssimes gràcies. Vinga.